És una idea que em vaig copiar de Londres. Durant el matí hi havia actuacions, cosa que aquí no es feia. I llavors, quan vaig obrir la bodega, ho vaig incorporar. No? Jo ja vivia aquí al Poble Sec i la meva intenció amb aquesta bodega era que hi hagués un puesto de reunió de la gent del bar. Sempre han tingut una llista d'espera de músics molt llarga. Jo penso que més que per la recompensa econòmica que els hi pugui aportar és el fet de tocar en directe en locals de Barcelona. No? I sempre han vingut els diumenges famílies senceres amb els nens. També com que tenim la terrassa fora i el carrer és peatonal, això afavoreix que els nens puguin estar fora. Va ser una idea d'un músic, amic meu, que em va dir que seria algo molt divertit i vaig fer la prova i realment s'ha de reconèixer que és algo francament molt divertit. Per desconnectar de tota la setmana. És el moment de relax, és el moment en què pots passar-ho amb amics i família i estar aquí preparat ja per carregar les piles durant tota la setmana. Jo vivia aquí i estava buscant feina i vaig veure que es traspassava i vaig començar a parlar amb el senyor que portava el bar i una cosa va portar l'altra. Era un bar de tota la vida, sí que era un senyor gran i tal, que ho portava, que no tenia res a veure amb el que hi ha ara, però ell ha vingut unes quantes vegades i li ha agradat el canvi. A veure, la gent quan ve aquí se sent molt a gust, saps? No, sense pretensions, no? És un lloc que tampoc no vol ser referent de res, ni vol, saps? Postureo no n'hi ha gaire, saps? I això m'agrada, que la gent que ve aprecia això. Jo estic sola, no hi ha cap altre bar per aquí a prop. No hi ha una ruta, diguéssim, per aquí, perquè Blai està a prop i tal, però són 10 minuts caminant i ja és com una altra zona. És una altra història.